Lucai tota la vida que pensa que com més innova, més bé juga. És un ximple insuportable. A l'institut els equips canvien cada any. Hi ha límits del que es pot fer. Encara que aquest nen vulgui deixar-s'hi la pell i demostrar alguna cosa especial en aquesta estada, no permetré que participin als entrenaments. Hola, noi. Em sents? Deus estar mort de gana, noi. Ara farem el sopar. Em sembla que aquest any perdrem la collita, filla. Jo m'ho temia. Aquesta sequera ja dura massa. Està plovent! Sí, ha començat ara. Sí, per fi ha arribat la pluja. La collita encara es podrà salvar. Sí! Quina alegria! Mireu com plou! Sóc el senyor Koga, el majordom. Vaig anar a l'escola amb el pare del superintendent Hattori. Aviat es pondrà el sol i serà quan el senyor es despertarà com cada nit. La reunió que hem convocat per parlar de l'herència està previst que tingui lloc havent sopat. Em sembla que l'única persona amb sang del grup AB que ha tingut relació amb la casa era la minyona, la senyoreta Shimizu. Qui hagi gosat posar els ulls damunt d'aquesta fotografia ho pagarà amb la vida! Ara ho entenc, m'he equivocat de disfressa! Rectificaré! Ara! Molt bé, intenta concentrar-te aquesta vegada i compta fins a 30 sense parar! El pagaràs car, aquest desvergonyiment! T'esmicolarem! Vinga, germans! Si només és això, ja els hi tallaré jo. Oh, no em tracti com un ignorant, que m'ofendré. Sóc molt traçut. Jo. Què? Per l'objectiu calcetes de maduixes necessites un grill curt de vista i un ou a punt de sortir el pollet i el grill, la tortuga i la granota? No, senyoreta, ja li explicaré! Ah! Quin mal! Portes aquesta jaqueta sense tenir ni idea del que és? Al revés, la projecció a la cúpula d'Aden és una reproducció del cel de la Terra. Crec que l'edifici que es veu de fons és una plataforma de llançament de coets. Encara que no sabria dir-vos quina. No ho he comprovat mai amb els meus propis ulls. Feu-hi un cop d'ull vosaltres mateixos. Que no sentiu que estic tocant el timbal, Una altra vegada tu, mocós? Aquí puc tocar el timbal fins que me'n cansi. Taro, nen drac, moltes gràcies per tot! El vell està fent una peça nova. Que m'escoltes? Desperta't. He sentit dir que vol fabricar un ninot de fusta. Julieta, ha fet una bona neteja. Potser ens hem equivocat i en realitat no és tan dolent. 13 més 4 fan 17 i 15 menys 9 fan 6. En realitat no és tan difícil. El professor només ha recuperat una cosa que era seva. És un invent que potencia i augmenta el do de manera artificial. Vull continuar amb aquesta recerca, encara que haguem de recórrer mètodes qüestionables. Vostè no, professor? He estat el seu ajudant durant molts anys. Va permetre que cancel·lessin la recerca i de sobte Déu a la fama i el prestigi a Déu a tot. Sí, exacte, xicots. Sóc el barber de la ciutat i, per altra banda, sóc el músic George Espinassús. Vejam, i què voleu aprendre, l'arpa o el violí? La música és un art i no és necessari conèixer els aspectes teòrics per ser un autèntic músic, noiets. Vosaltres potser ho sou, però primer de tot deixeu-me escoltar com toqueu. Tens raó, el nostre pare, quan va morir, ens va dir que repartíssim l'herència entre els tres, però jo no li penso donar res a en Pere. És pèssim. No saps cuinar. Vinga, recull tot això i vés-te'n a la cuina. I no et volem veure el pèl. Daniel, Raimon, Daniel, Raimon, Daniel, Raimon. No es mogui del trineu, senyor. Sandy Bell, un gall d'indi i un pastís, d'acord? Invita'ns a la festa de casa teva, vols, maca? Escolta, Jimmy, m'ho has de dir. Què és urgent? La gateta se'n va a Londres, M'alegro de desempallegar-me'n. Jo cuidaré el jardí de les flors de la teva mare, no pateixis. Adéu, Sandy Bell. Segons una informació recent, ara fa poc, un grup d'ecologistes que s'anomena Cèsar ha comprat 50 milions d'hectàrees de selva tropical a la zona del curs superior de l'Amazones. Quantitats molt importants de diners en metàl·lic entraven gairebé cada dia en aquest compte. Aquesta banda mafiosa ingressava aquí els importants beneficis que obtenien de la xarxa de narcotràfic del sud-est asiàtic.
What's that? I've picked up this over there. Did you? Ei, stop it! Jo em dic González, encantat de conèixer els nois. Eren inseparables, ella l'estimava molt, pobreta. No li he robat, li he canviat per la meva roba. Què et sembla? És una bona armadura, oi que sí? Sóc aquí, capità. Estan tots bé? Quina olor tan bona! Us ho dic de debò, quina olor que fa aquest curri, me'l deixeu tastar? Aquest color negre tan intens t'absorbeix i t'incita a menjar-ne. És veritablement magnífic! Oh! Deu per aquesta miraculosa combinació d'espècies. És un curri superior! És el curri forat negre! Jo sóc Lando, que van rescatar en aquell incendi tan desgraciat. No ho havia comentat perquè ningú m'ho havia preguntat. És un quadre que he taxat per un client. Lamentablement és una falsificació. Era un gran col·leccionista de quadres i jo m'encarregava d'ensenyar-li tots els que trobava. La majoria es van cremar quan es va calar foc a la casa. Doctor Smith, jo era un guionista de ràdio famós quan em va demanar que col·laborés amb vostè i em va portar a aquest centre d'entrenament. I què me'n diu de la filla del comandant Robinson? Estic segur que t'agradaria saber la raó per què et van portar aquí. He passat revista a les armes. A veure, Steve, prova el ganxo de míssil. El ganxo de míssil? Molt bé. Vinga, preparats! Bingo! Quina decepció! Això ha estat massa fàcil. D'un sol cop s'ha convertit en pols. Em pensava que havies agafat la dona de terra per salvar la pell. Rebràs de valent, noi! Fins i tot un cap de suro com el teu pot arribar a entendre que la força del puny del meu fill no és tan poca cosa! No saben què fan. No hi ha cap prova que hagi mort aquest peix monstruós. Quan cantes perden l'orè, m'ho sembla que els hipnotitzis. Et felicito, Hilda. Ho has fet molt bé. Aviat ens traurem en George del damunt. De fet, aquestes rates han aparegut en un moment molt oportú. Vet-ho aquí. Si vol conservar la salut, no ha de menjar sucre ni beure alcohol. Si no, es tornarà diabètic. Esperit de la bola de cristall, quin futur espera la Ventafocs? Esperit de la bola de cristall, revela'm el futur d'aquestes dues noies. Oh, això sí que és fantàstic. La meva bola de cristall m'ha revelat detalls molt interessants sobre el futur de les seves filles i els hi he vingut a comentar. Ara, els zeros de granota estrella terrestre de la raresa es podran dur tota la glòria. Aparta't del meu camí, gegantàs! No em facis perdre el temps! Fuig, mula, idiota! Hauries d'estar mort cau d'una vegada! Cagajo, ajuda'm a complir la missió i ens guanyem tots dos el favor de la senyora Pandora! Au! Potser ho trobarà una ximpleria, però li vinc a explicar una cosa que m'ha semblat que li interessaria. La culpa la va tenir tot en Nelo. Va obligar la Lois a anar a la plaça a vendre llet mentre ell s'estava allà, ajaçat a l'ombra, descansant com si fos l'amo. L'hauria d'haver vista, pobra criatura. Comprin llet fresca, és del dia, amb aquella veueta d'angelet que té. Li asseguro que aquesta vegada en Nelo n'ha fet un gramassa. També podries llançar alguna pilota a 200 km per hora, per variar. No t'oblidis que vas a l'escola i has d'administrar bé la teva energia. Fes servir el cap. D'altra manera, no sempre podràs ser el llançador obridor. Oh, i tant que sí. Estic fermament convençut que un bon rival sempre representa un estímul important. No te n'oblidis mai d'això, Dom. Espera't! Creieu-me, no sóc enemic vostre, ni tampoc sóc un espia! Quina bellesa! La naturalesa que somiava el meu pare és aquí, a la Terra. Ara el general Galler vol conquerir el vostre planeta, la Terra. En una mar blava, en un cel net i en camps verds plens d'arbres i animals. Amb un aire transparent. Tot això és aquí, a la Terra, i no ho destruirem. Amb un simple filferro i la meva habilitat no hi ha pany que se'n resisteixi. Coco contrasenya? Quina mena de casa és aquesta? Obre't, caixa de cabals! Però, què faig? Oh, us creieu que em prendreu el pèl a mi? Sabeu qui sóc, jo? Hola, nois! Quins personatges més divertits que han arribat! Benvinguts al temple submarí! Jo sóc el gran sacerdot del temple! És que tinc molt bona vista, noi. I sé que voleu la pedra màgica pel vostre regne, no és així? Iuhu!
Quina il·lusió! La batalla reial del temple és a punt de començar! Visca! Busca per tot arreu. El professor té la dèria d'amagar tots els queviures. El professor ens volia tenir en dejú amb l'excusa que hem d'estar en forma pel robatori del segle. Però hem trobat els bombons i ens els cruspim. Ens ho va dir el professor, li haurem de dir, i ens tocarà suar la cansalada en la cicloroda. Ei, nen, aquests llibres no són llibres infantils, saps? Sense saber que en Tamada és mort i el tinc en aquesta mateixa biblioteca. Pararé l'ascensor i estaran atrapats com rates. Prepareu-vos, ratetes, perquè us mataré d'una en una. Jo tinc 9 ampolles a dalt de la paret, però si una ampolla caigués per mala sort... Aquesta cançó no s'acaba mai. M'emportaré el xal i el guardaré com un tresor. No, esperis, torni-m'ho! No, l'he trobat jo, per tant és meu aquest xal. Coneixes aquesta cançó? M'encanta el ritme que té. Quan la sents et venen ganes de ballar. A tu no et passa, Nina Fortner? Quina llàstima, encara no està mort. Les preguntes les faré jo, tu limita't a respondre, entesos? A veure, digue'm, què vols? També que ens ho podríem passar tots junts. Que vols esgarrar la festa de benvinguda del teu germà Johann, reina?